Primer, gràcies per convidar-nos aquí. Segon, gràcies per les aportacions. Pots estar segur que ho investigaran en tot detall. Seguríssim, però. I bé, jo és que, com ella, tampoc no he tingut molt de temps de preparar-m'ho i a més quan venia m'he perdut. Així que... a veure com surt això. Bueno, l'altre dia m'ha telefonat a Caro, que ha sabut que és ella, i per dir a veure si podria venir a dir unes paraules i bé, jo li vaig explicar, li vaig demanar un poc això que és el que s'esperava, no? Que és el que havien de fer. I bé, un poc una valoració de la trajectòria d'aquest darrer any, de diferents organitzacions i bé, un poc una valoració d'aquest darrer any. Bé, jo vaig pensar, bueno, és que l'assemblea com a tal no té tanta existència, no podem fer una valoració d'aquest darrer any perquè no fa un any que existim, de qualsevol manera. De fet, no existim, com moltes altres coses per això. Dic que l'assemblea de docents com a tal, pròpiament dita, o sigui, entesa com una assemblea de treballadors, sobirana, autònoma, amb això ens referim. L'assemblea de docents no és una organització, no està constituïda legalment, no existeix en aquest sentit, me referia. Si existim, crec que sí. Bé, l'assemblea de docents com a tal, entesa així entesa d'aquesta manera, comença a funcionar per juny, per tant té poca trajectòria i apareix no per màgia, comença per juny, tot d'un procés que bé, tothom està un poc al dia de tot com s'ha anat acumulant aquestes forces, però l'assemblea de docents ja en si com a assemblea s'anava convocant, els sindicats l'anaven convocant durant un darrer any, però arriba un moment en què l'assemblea se comença, o sigui, això que entenem ara mateix per assemblea de docents, ho entenem així des que se comença a separar diguéssim dels sindicats, almenys dels sindicats majoritaris en representació en el sector de l'educació pública i bé, concertada. I se comença a separar com una reacció a una excessiva burocratització diguéssim, dels sindicats, com una reacció a l'excessiva prudència, seria una forma políticament correcta de dir-ho, dels sindicats i de qualsevol manera, com a reacció a això és quan l'assemblea de docents comença a tenir vida pròpia, a autoconvocar-se i a començar a tirar, a caminar, diguéssim, per una via distinta davant un poc aquesta incapacitat del sindicat de liderar una lluita contundent que ja estàvem reclamant, feia estona, hi havia gent que ja l'estava reclamant i davant d'aquesta incapacitat de prendre decisions arriscades, de qualsevol manera l'assemblea de docents no tenia cap, o sigui, no havia de mantenir res, no hi tenia res a perdre, cosa que de qualsevol manera sí que els sindicats tenien o bé un nom, o bé una estructura, o bé una manera de fer, que sí que tenien un pes que havien d'anar un poc pendent d'això. En canvi l'assemblea de docents no tenia res a perdre, podíem prendre unes decisions més arriscades que feien falta en aquell moment i també per la incapacitat d'aquest sindicat d'acceptar aquestes decisions que s'aprenien a l'assemblea de treballadors, acceptar-les com una cosa prioritària i com a el que de qualsevol manera haurien de sotmetre-se representant de treballadors, si són representants de treballadors i ja hi ha treballadors, ja estalvies una passa, no? Per això, bueno, ja us podeu imaginar que ha duit bastant de tensions i d'arrossament, i bé, de qualsevol manera s'entén des d'aquí. A partir d'aquest moment són els inicis. Això era un poc per de qualsevol manera fer veure que poca trajectòria té. Si hem de fer una valoració, bé, deixant de banda els fets, perquè si xerrant de fets jo crec que més o menys aquí tothom ha anat seguint aquest procés i tothom s'hi ha implicat i tothom coneix bastant els fets. Si haguéssim de fer una valoració, diria que el que ha significat l'assemblea de docents ha estat important perquè de qualsevol manera ha significat rompre amb velles dinàmiques dins un món educatiu i de qualsevol manera s'han trencat unes velles dinàmiques que feia estona que s'anaven repetint, sobretot per una banda per el que fa a decisió.
a no deixar de qualsevol manera que ningú decidís per nosaltres. Fer que docents i les docents hi han pres la paraula i hi han pres la paraula de forma directa per mitjà d'un procés assembleari que no era antisindical i que no és antisindical, però que de qualsevol manera els sindicats s'hi han de vincular si no volen que el procés els passi per damunt. Però des d'aquesta perspectiva jo penso que és important recordar, perquè a vegades també un pot pensar des de fora una altra cosa, però és important recordar que l'assemblea de docents és només una assemblea de treballadors, no és més que això. És una assemblea de treballadors i com a tal és plural. És l'assemblea de tots els treballadors de l'escola pública i bé, especial de la concertada, que per la seva banda han fet, però és l'assemblea de treballadors. I dins el col·lectiu de treballadors, pues, lògicament, hi ha una gran diversitat ideològica. Perquè un potser pot pensar que allò és un bloc i no hi ha unes posicions, o sigui, hi ha uns consensos bàsics i damunt això se va fent feina, però no hi ha o sigui, la mateixa forma, l'assemblea de treballadors no permet definir clarament unes posicions ideològiques molt clares a risc de perdre la capacitat d'unificar tot el col·lectiu. I per una banda, en quant a la forma, sí que representa unes formes molt revolucionàries en quant a que treballadors s'autoorganitzen, tenen capacitat de decisió, decideixen per si mateixos, però per altra banda, en quant a contingut, és molt moderat. Les demandes són demandes de mínims, que clar, per una banda han fet possible, al final, agrupar tot un col·lectiu molt divers, però clar, que per altra, en tot moment estem en una situació purament defensiva d'un possiblement mal sistema educatiu, que simplement estem, de qualsevol manera, i clar, té aquestes mancances, era per no tirar flors, aquí només, vaja. Bé, i per altra banda, que també ha significat rompre amb unes velles dinàmiques per lo que feia la decisió, però també per lo que fa a l'acció, perquè, i això va molt lligat a la decisió, no? El fet de que els treballadors hagin vist com tenien veu, diguéssim, com tenien poder de decisió de manera quasi immediata, ha fet que la implicació en la lluita augmentés. Clar, al final entenia que el que decidia ho decidia ell, ho decidíem tots, per tant, la lluita era nostra de qualsevol manera, no era un que te deia, i ara anava i fes una manifestació allà. Per tant, la implicació s'ha notat, un col·lectiu acostumat, bastant passiu, acostumat a no mobilitzar-se gaire, simplement anar a complir unes papeletes d'aquell dia una concentració i aquell dia una altra cosa, s'ha notat en aquest aspecte, en quant a les mobilitzacions, en quant a piquets informatius, per exemple, de les 1.000 de vagues que s'han fet en el sector educatiu fins ara, no hi havia hagut mai piquets informatius a les entrades dels centres, almenys com a mínim a la part forana, perquè de qualsevol manera allò era com hi ha hagut aquest procés un poc d'implicar-se, de posar-se en marxa, de participar més activament en piquets, a l'hora d'organitzar les mateixes mobilitzacions, però sobretot també de les comissions de feina de l'assemblea. Des que la vaga s'ha aturat, la quantitat de gent que s'ha incorporat a fer feina dins les comissions de l'assemblea ha augmentat exponencialment. I ara mateix estem en una situació, per exemple, que des de fora pareix de baixa activitat, però que si un veu de dins està en continu, hi ha comissions on la gent s'hi va apuntant i que s'està fent molta feina. Hi ha una comissió de mobilització amb 40 persones, només dins una, i hi ha molta gent que potser de cap manera abans s'havia interessat per aquest tipus de participació activa i que ara s'ha activat. Com pinta el futur? Bueno, tenim reptes importants com resistir l'esgotament, sobretot d'aquells sectors manco motivats o manco polititzats,
que un moment donat, no, quan allò anava a cavall guanyador, tothom s'hi punta, però clar, després també fa falta saber mantenir i poder aguantar això. I per una banda hi ha aquesta, també veure de quina manera continuem mantenint la unitat per poder seguir plantant cara. I bé, haureu vist que dia 7, el primer dia d'escola, tornàvem a la vaga. Fa uns dies vàrem fer com un balanç trimestral, no?, de veure com havia anat la reivindicació de l'assemblea fins a aquell punt. Teníem 10 punts a la taula reivindicativa i l'altre dia vàrem fer una roda de premsa un poc explicant això, com, de quina manera, diguéssim, aquests punts s'havien anat tractant, com havia anat la situació, i en principi la cosa és que la situació o està estancada o ha empitjorat. Ja és clar, per exemple, una que era de les reivindicacions que demanaven la retirada dels expedients de directors de Menorca, no només els han retirat, sinó que els han fet tornar a començar i a més ara en ve un altre, i a més amb anunci que n'hi haurà més. Per tant, estem en aquest sentit, en un sentit de la taula reivindicativa no s'ha avançat, però sí que de qualque manera sí que poden notar uns beneficis d'un altre tipus, que no són quantificables així d'aquests punts que s'ha aconseguit, però sí en quant a de repolitització, d'estructura, de capacitat organitzativa, que això era una cosa que fa un any com a col·lectiu estàvem enfonsats a la misèria més absoluta. I això sí que ho tenim guanyat. Se tracta ara de perseverar. Bé, ja hi som, vos convidam a dinar, que bé, l'heu de dur vosaltres, però que farem una concentració davant l'Institut de Marratxí dia 7 i després al migdia anirem a davant la conselleria de veure-la una, això ens concentrarem allà i ja que som dinarem, però tothom ha de dur el seu. Però sí, estàu convidats a assistir. I bé, ja. Molt bé, gràcies.